Bé, s'ha acabat l'excursió, encara queda allà al final darrere. Espero que us hagi agradat, us ha fet un dia molt bonic. Gràcies per venir, com he dit abans, que no t'escoltin. Estàs sol allà. Això vol dir que hi ha alguna cosa més. I el que sí que us vull dir és que acabem aquí aquesta plaça, però sapigueu que aquesta plaça li diuen, es diu la plaça Sant Jordi. Vam fer un monument del senyor, no mèdico, el Navellón, que és un còdol de conglomerat en homenatge als morts de les Riuades, però els d'aquí els hi diem a la plaça del rellotge de sol. Això és un rellotge de sol fet per un senyor, em sembla que és de Manlleu, especialista, i aquí a terra veieu aquests, hi ha uns tacos de ferro, que ell sap això, i hauríem de donar la volta ara tots a la plaça, però aquí a terra hi han gravats tots els signes del zodíac, a la pedra, els peixos, Sagitari, l'Omega, vale? Estan gravats tot aquí. I és un rellotge que està molt ben fet, però no, la gent es pensa que és un monument. Sí, es pensa que és un tros de l'Alfaro que li va sobrar, saps aquell Alfaro? És un rellotge de sol que va molt bé i marca les hores. I dit això, us faré una pregunta ja per enriquir el tema de termes i això. La sageta que surt, que és la que marca, allò, dels rellotges de sol, la sageta que surt, algú sap com es diu? No, es diu Egnom, GNOM, Egnom, ho podeu mirar, és una paraula tècnica, que totes les agulles dels rellotges de sol tenen un nom, no sageta, es diu Egnom. Et diré una cosa sobre el rellotge de sol. Se li pot dir, si no fos per Déu que se'n recorda, ni tu ni jo tindríem corda. I de rellotges de sol no en té qui en vol. Aquí a Can Vinyés hi ha una torre famosa, que sempre hi passem a peu, i es va comprar un rellotge de sol d'aquests que es venen amb rajoles, com les Mare de Déu de Montserrat o de Lourdes, això, i es va comprar un rellotge sol a no sé on. Va clavar el ferro i no toca mai el sol, està a la cara d'or. Funciona bé, aquest or. No toca el sol. Diu, aquí quedarà bé. Aquí quedarà bé. Funciona. Deixem-ho així. Molt bé. Molt bé.